Donem inici al programa esportiu Todo Futbol i Más Deportes. Avui s'ha completat la jornada número 11 de la categoria de primera categoria regional en els següents resultats, sobretot destacant els equips de la part alta de la taula classificatòria. Club de Futbol Traiguera 2, Benicense 0, Vinaròs 3, Benicarló 1, Torreblanca 4, Estrella del Onda de Castelló 0, Benicàssim 0, Alcalà 2 i Villafamés 0, Els Ibarços 0. Això fa que els equips de la part alta de la taula classificatòria sigui la següent. N'hi ha un equip com és l'Alcalà, que se pot dir que és el líder indiscutible de la competició. Té 25 punts en un partit menys. Després està el Club de Futbol Traiguera, que se pot dir que és l'equip una miqueta entre cometes, que no se nos enfade ningú, l'equip revelació de l'actual campionat per les circumstàncies que després comentarem, no? Traiguera segon, 24 punts en 11 partits jugats. Vinaròs tercer, 21 en tots els partits jugats, 11. I després venen 3 equips que tenen un partit menys degut a les pluges de les setmanes passades, que són el Torreblanca, els Ibarços i la Pobla Tornesa, que tenen 18 punts. I a continuació l'Estrella Onda de Castelló, que també té 18, però en 11 partits complets. I per parlar una miqueta del que ha sigut aquesta jornada i també de lo que hem comentat fa un momentet, no?, de l'equip revelació de l'actual campionat, tenim a l'entrenador del Club de Futbol Traiguera, Jonathan Gómez Martínez. Jonathan, bona nit. Bona nit. Bueno, lo primer, i és obligat, jo me recordo de l'entrevista que l'hem fet després del partit Vinaròs-Traiguera, que vam destacar el joc, el plantejament i l'entrega de l'entrenador, cos tècnic i del Club de Futbol Traiguera en el partit davant del Vinaròs, no? I no m'arrepentixo d'haver dit aquestes frases perquè la marxa del campionat a vostès me dona la raó, segons classificats, i sent un de l'equip revelació. Sí, a veure, la veritat és el que te vaig comentar entonces, que nosaltres lluitàvem per la permanència i seguim lluitant per la permanència perquè tampoc n'hi ha que tirar-se a la locura ara mateixa, però la veritat que, com tu dius, l'equip està molt entregat, en una actitud super positiva i estem arreant bastant, la veritat. I ahí està, que al final si treballes bé, tens continuïtat i van tots en una pinya a una, els resultats al final s'acaben decantant a favor teu. Vostè té una... és jove, quants anys té? Tinc 25 anys ara mateix. 25 anys, però té una llarga vida futbolística, no? Va començar en l'equip base del Benior, en l'històric sí. Benior, després en el Benicarló va ser Vaya futbol. Anys. I vostè, jo penso que ha agafat de tots els entrenadors que ha tingut, algo, no? Sí, la veritat que... quan jo era jugador entonces ja a categories de futbol 11 ja me plantejava lo de ser entrenador. I vostè ja agafava lo millor de cada entrenador. Sí, la veritat que sempre m'ha agradat i porto entrenant des dels 12 anys. Sí que és veritat que entonces més de futbol formació i com a segon entrenador, però la veritat que sempre m'ha agradat. Quan estava al camp me preocupava més d'ordenar els companys que de jugar, perquè la veritat que com a futbolista era un poc limitat, però bueno, la veritat que és una de les coses que més m'agraden ara mateix és entrenar, o sigui que... Sí, però pel que m'està dient vostè, que ja quan era pre-Benjamí ja se li va ficar al cap de ser entrenador, vostè ha anat escalant els nivells dins del món del futbol, no? Nivell 1, nivell 2, i està pràcticament a dues assignatures d'aconseguir el nivell 3, que igual de podem veure entrenant al Madrid o al Màlaga o un equip d'estos, no? Home, estaria bé, la veritat, és molt complicat avui en dia, però... Sí, el meu objectiu sempre ha sigut, ja que vols dedicar-te a entrenar, en part més de hobby, però bueno, tens que tindre els títols i vaig dir, una vegada me fico, pues ja, a pel nivell 3. La veritat, vostè la pissarreta l'empleia bé. Sí, la veritat que el que és pissarra i això li pego bastantes hores, la veritat. Que jugades d'estratègia i tot. Sí, la veritat que m'agrada tindre autocontrolat, i més en aquestes categories que al final l'estratègia i tot és el que t'acaba donant els punts així nadudosos. I mira, avui gol de córner, el primer... Gol de Quique ahí al córner, ve. Bueno, eso es una garantía, tindrà Quique ahí davant, eh? Sí, la veritat que no està molt finet. Avui l'he renyit ahí, l'he tret i tot al banquillo. Ah, eso le honra a vostè, de no casarse ni en los... Que no esté enfadé, Enrique, ni Quique, ni ningú. En las vacas sagradas del Traiguera. Que no s'enfade, però que se fique un poc el espíritu. Muy bien, eso m'agrada lo que m'està dient. Que si s'adorm, aquí no me caso ningú. La veritat que la primera charla que vaig tindre en l'equip, en el moment jo que vaig renovar i tot, perquè ja vaig renovar antes d'acabar la temporada passada... Sí, perquè n'hi ha que dir que vostè era el segon entrenador de l'any passat del Traiguera en Moi, i aquest any el Traiguera va dir, vols continuar? Sí, ja me ho van oferir antes d'acabar l'any passat. Sí, perquè Moi se va obtindre a cooperar. Moi se va tindre a cooperar i tot, i volien una continuïtat. Jo vaig dir que sí, que estava molt a gust,
i la veritat que no, de moment no m'he equivocat. Bueno, què les va dir als jugadors? Perquè l'he tallat una mica. Sí, sí, li s'ho vaig dir clar, li vaig dir que si jo continuava no m'anava a casa amb ningú. O sigui, en el moment que un jugador baixa de rendiment, tens que donar oportunitat a uns altres. I més quan el nivell de l'equip general és tan alt que qualsevol despiste te deixa fora, però tens que ficar les piles els 10 minuts que tingui d'aquest partit si la setmana següent vols jugar. I al final ho estic fent així, no m'he casat amb ningú i penso que l'equip l'estic portant prou bé per lo que m'esperava. I això demostra que a mi els teòrics suplents tenen la mirilla aquella de que, hòstia, Jonathan, compta amb tots. Si un no funciona, igual surto jo, me guanyo el puesto i soc titular, no? Molt bé. O sigui, tindre'ls a tots en el candelero, no? Molt bé. Esta setmana, per exemple, un que no se considera titular com és Macià, que és un xaval del poble, la veritat que està entrenant molt bé. Germà de Mauri. Molt bé. I en el moment que té oportunitat del partit ho està demostrant, i avui ha arrencat d'inici, la veritat que ningú... I a quin veterano ha deixat el banquillo avui? Avui hi ha ningú de veterano, no. Per circumstàncies de targeta i això... També tenen que treballar en això. Però s'han acabat... estan rotant tots, menys Mampel... És l'únic Mampel, l'únic jugador que no ha sortit del camp. I el porter, Àlex. És que Mampel també és una garantia. Si Enrique aquí, que és una garantia davant, Mampel a darrere, sense menospreciar els demés, eh? Sí, sí, no, sense menospreciar, però les coses són clares. I Mampel és un jugador que ja te demanarà ell la rotació, hasta entonces que dure. Bueno, hem començat parlant de la jornada, no? Una jornada que els equips de la part alta solament ha fallat una miqueta els Ibarços, que han patat en el seu desplaçament al terreny de joc del Villafamés, no? Segon lloc. Ojo, eh? Com se tacta això? La veritat que se tacta bé perquè ho disfrutes, però tu mateixa te fiques una autoexigència massa alta a la que tenies prèviament. Entonces nosaltres mateixa la setmana passada, per exemple, ens van ficar, tenim que guanyar per seguir dalt, i quan te fiques tanta pressió al final surtes com engarrotat. I ho van pagar car, van perdre. Però la veritat que van fer un bon partit, la primera part un poquet més espeseta, però la segona vam tindre ocasions i tot pa. Però no va ser, i és el que dic, al final és ficat ahí dalt i ficat tu l'objectiu, que guanyar sempre. Hasta entonces no mos havíem marcat mai de guanyar, sí, partit serio, anem a treballar, i els punts són de soles. En el moment que busques els tres punts directament, ahí és quan perdes. Això ahí està ja el treball de l'entrenador i de Eloi Sánchez, el guaje, no? Sí. Los dos sou l'equip tècnic d'aquesta temporada, i a partir d'ara me dius que la mentalització del jugador té que ser diferent a l'estar ahí dalt, l'obligació de guanyar per mantenir que se llegui a un lloc, intentar alcançar l'Alcalà, la mentalitat canvia una miqueta ja del club de futbol Traiguera, no? Perquè me dius, lluitaven per a la permanència, però ja que estem ahí dalt... Molt bé, una vegada estàs ahí dalt, t'has d'autoexigir més, però sense ficar-te la pressió innecessària. Això tenim que treballar psicològicament també, no? Sí, sí, la veritat que personalment estem parlant prou amb els jugadors, jo els veig prou contents, sempre està bé que també un que està al banquillo se queixi, un que no convoques, perquè si no diries que fa aquí, si no... Entonces va bé, però no és fàcil. A vegades en el camp sempre hi ha jugadors que veuen la situació del partit, no? I van, hòstia, Jonathan no s'ha dit això, però jo des d'aquí veig algun diferent. Vostè escolta a vegades si els jugadors van i diuen, Jonathan, el que no s'has dit, el millor... Sí, la veritat que tinc... La comunicació. Molt bé, tinc diversos jugadors com són Javi Flor, sí, com Ferran, Mampel també, molt bé. Vaya, la veritat que han fet una bona plantilla. No se pot queixar, eh? No me puc queixar. Són jugadors que se veuen prou líders dins del camp. Entonces jo sempre, moltes vegades, ja siga de tema futbolístic, tema personal, tinc molta comunicació amb ells. Sempre antes d'entrenar, després d'entrenar, els comento què tal. I el treball en el jugador quan és psicològic i això, la veritat que l'estem portant prou bé. Millor del que m'esperava. Perquè és la primera vegada que estic a un equip amateur, diguem, com a primer entrenador. Però, vostè està a un equip amateur, però el club de futbol Traiguera en la província de Castelló té nom, eh? Sí, sí. És una responsabilitat més, eh? Sí, la veritat que en el moment que me vaig veure ahir acceptant, vaig dir, vale, molt bonico, però ara és moment ja de pegar un pas avant, i la veritat que molt bé, de fet a casa encara no hem perdut ni un punt. Això vol dir que també estem bé. La veritat que la gent del poble també està apretant molt bé i estic molt content. I la directiva què li diu? La directiva... No ens demanis reforç a l'hivern, eh? No, això m'han dit, que no en descartem cap, eh? Ah, o sigui, que no descarten. O sigui, que n'hi ha que reforçar, se farà un esforç. Si se té que fer un reforç, ja faré força per fer-los. De fet, estem ahí barallant algunes cosetes. Però tampoc anem a dir, no, que estem ahí d'ara, tenim que gastar per fitxar tres jugadors, que... No, o sigui, la plantilla... Els peus en terra. Molt bé, peus en terra, la plantilla, estic supercontent, no tinc res que dir de cap jugador, la veritat que tots venen a entrenar en una actitud positiva...
en el moment de que aún el veu en tocat, enseguida estan tots ahí. Jo penso que al final, sí, estem jugant bé, estem guerrejant molt els partits, però el que ens ha fet pegar el passet avant és la unió que tenim dins de l'equip. Perquè sí, acabem els entrenos, tots a fer cervesa al bar, o sigui, s'ha fet un grup d'amics, no? Molt bé, s'ha fet un grup d'amics que és espectacular. Jo mai havia sentit aquesta sensació de, és que anem tots a una, anem. El que està no convocat, si té que vindre a la Pobla a les 9 de la nit, tots els no convocats a la Pobla a fer força. Que juguem la setmana passada Estrella de Castelló dissabte de tarda, tots els no convocats allà a veure això el partit. Això és difícil de lograr, eh? Vostè com a entrenador té que estar satisfet d'això. Molt bé, més que dels resultats estic orgullós de com van tots els jugadors i com estem tots anunits. I això en això en 25 anys d'edat. Sí. Vostè que d'aquells durs... És... La veritat que sóc prou dur. I n'hi ha que dir que hasta un guany n'hi havia jugadors de la plantilla l'any passat que no sabien la meva edat. M'ho vaig reservar. Perquè també... Què pensava, que era més jove o més vell? Me ficaven més de 30 anys, li vaig dir... Més de 30 anys? Te mereixies no jugar. Home, això se diu. Home. Però la veritat que m'ho vaig reservar pel fet de que digui, no, és que és massa molt jove. Jo m'ho vaig intentar callar. El que passa és que un any van fer un joc a un entreno i tocava dir l'edat i ahir me vaig... Què li van fer? Quan la van acertar, li van fer passar pel túnel aquell que pega tot. Quasi. Més d'un me va dir, tu ja no te faig cas, però bueno, de moment me fan cas, de moment. La pregunta, vostè els entrenaments juga encara o no? No. Jo de moment, molt bé, jo agafo conos, fico conos, ordeno, però de jugar, no. No estic per jugar, tinc los genolls fotuts i no vull acabar en 40 anys amb muletes. És el que et dic, si em ficaria a entrenar, l'entreno s'aniria a acabar atrás, perquè la meva qualitat tampoc és que siga molt bona. És que això que acaba de comentar dels genolls, no, clar, és que vostè va començar per Benjamins, el Benior. Sí. Clar, són molts d'anys també de futbol i això passa factura. Sí, passa factura. La veritat que passa factura i més ja quan surtes la primera operació de genoll, te recuperes, a l'any següent tornes a caure, ahir ja vaig tindre que plantejar-me-ho i vaig dir que s'acabava. Que el futbol seguiria vinculat, perquè és al final el que més m'agrada de tot, el futbol m'apassiona. Entonces vaig dir, algo que no desvinculam, era àrbit o entrenador, i vaig dir, àrbit no val, pues entrenador. I el que et dic, des de menut que ja tenia clar que volia ser entrenador. En la seva mentalitat d'àrbit, ho ha sigut també d'estos durs, no? Dur, hauria sigut massa dur. Vostè, estos jugadors que se tiren a l'àrea o se fixen alguna lesió o alguna cosa, els sancionaria? Me'ls carregaria ràpid. Se'ls carregaria, no? Aniria ja en la targeta del color que porta d'altra guirada, no? Sí, molt bé, molt bé. Perquè anirà molt de teatre últimament, eh? Sí, la veritat que la gent, els jugadors aprofiten molt que només hi ha un àrbit i és complicat de veure. També m'he ficat, tampoc fa tants anys que no soc jugador, m'he ficat una pell de jugador i està ahí ficat. També és complicat tindre temperament, no protestar, no tirar-te, però al final entra dins del joc. És el joc. Jo, sincerament, el futbol sempre m'han dit a mi des que era pre-Benjamín, em diuen, el futbol és de listos. Pues sí, el futbol segueix sent de listos. Sí, no? El que passa és que hi ha gent que se'n passa de listos. I vostè, als seus jugadors, què els diu? Segueixeu listos? No, tenen que ser legals, però dins en la picardia. Molt bé, molt bé. Està bé, està bé. Però legals. I males patades, això sí que jo no ho veig. I està a dos assignatures d'aconseguir el títol nivell 3 per entrenar en primera divisió. Bueno, ens diuen que la cuesta d'enero, pel club de futbol traiguera, és la cuesta de diciembre. Perquè ara vostès tenen 3 partits pròxims molt difícils, eh? El pròxim diumenge els Ibarços Traiguera, després Traiguera Alcalà, i després un partit que pot donar-li, segons el resultat d'aquests dos partits, una miqueta més de virilla, no? Davant del Moró, que el colista que actualment té 0 punts. 3 partits molt difícils que se li presenten al club de futbol Traiguera en 3 setmanes. Sí, la veritat que començant pels Ibarços, el seu camp és molt complicat, més o menys plantilla de l'any passat, un equip molt treballat, molt ordenat. I que sempre està dalt. I sempre està dalt, la veritat. Entonces serà un partit molt, molt dur. Després, sortim d'ahir, ve el líder, l'Alcalà, que té un equipàs, l'he vist un partit i la veritat que tenen un grup espectacular en quant a qualitat, però és que van com a motos, la veritat. Això pot ser un partit molt... Molt tenso, molt tenso. De final de Champions, no? D'estos de guerreja. I després el Moro, el que diem, van colistes, però és que al final... Excepte dos partits, han sigut partits molt igualats. Però últimament han reforçat més. El Peñalos mateix les van ficar per corbata. Avui mateix ha perdut per 1 o 2 gols solament. Què és el que dic? Que estan ahí baix, però tots els partits van superigualats. Entonces no n'hi ha que... És que en aquestes categories, el que et dic, no n'hi ha que descartar ningú partit, perquè el partit que tu vas una marxa menys que el rival, estàs perdut. Què li sembla últimament els partits del Peñalos de futbol, que els està traient... que les costa treure els partits al Vinaus en casa i fora, està perdent els partits últimament. Sí. Suposo que vostès, homes de futbol, els entrenaments, comentaran aquest tema, no?
Sí, la veritat que ho hem comentat, sobretot avui, sabent que el Benicarló s'havia anat i això, mos ha sorprès perquè el Vinaròs, quan jo vam vindre aquí nosaltres, veus la plantilla i dius, és que té un equipàs, i damunt van fer un futbol contra nosaltres d'esparpajo, sense pressió. Jo optava que el Vinaròs estaria dalt de l'Alcalà, ara mateix, allà. Però la veritat que és que la categoria està sent molt dura i la veritat que el Vinaròs està penalitzant, sobretot fora de casa. M'estranya molt, sincerament, perquè per la qualitat que tenen els jugadors i per el grup que s'ha fet d'ambició, que han agafat, han mantingut a tots els jugadors, entonces, també és el que et dic, al ficar-te tu la pressió, tens que guanyar tots els partits, que tens que pujar, això al final te resta més que te sume. I jo penso que pot ser una de les coses que els està perjudicant. Bueno, suposo que vostè no pensarà, no?, en mantindre la categoria. Ja pensarà en els objectius més alts, perquè ara n'hi ha que dir que el primer munt automàtic i el segon té que fer una promoció. En primer lloc, l'Alcalà, el que ha dit vostè, és molt dur actualment, no? Però el segon lloc, després del mes de desembre, se pot plantejar? Sí, la veritat que no mos neguem a res, en el moment que nosaltres... Jo els he dit, una vegada acabem la primera volta, a partir d'ahir ja mos sentarem i mirarem si encara seguim dalt. Primer és que veurem també tots els rivals un poquet a veure com funcionen. I ara després vindrà Carnaval, vindran falles, tots ens coneixem, molt de l'equip de Benicarló, de Vinaròs, ahir pot ser de veritat la costa per avall. Però de moment és el que... Ahir és la feina de vostè i de Guaje, de conscienciar els jugadors, ei, jo ho dic, ei, xiquets, Carnaval i falles, anem a veure, hem estat treballant 5 o 6 mesos i estem ahí dalt, sí. Cuideu-vos una miqueta, si en cas adelantem els partits a dijous o a divendres, però se podien adelantar els partits, no? No, la veritat que ho estem valorant, per exemple, ja l'Alcalà també adelantar el divendres per zona del pont, també és veritat que té que ser acord amb els dos equips, entonces no ho sabem. Home, jo crec que si vostès en aquestes feixes ja poden parlar de partits de Carnaval i de falles en els equips contraris, ja podien parlar, no? Sí, la veritat que és una cosa que plantejamos perquè després arriba i, claro, que dites que hi ha un xaval de 20 anys que ha pagat la comparsa, per exemple, o que ha pagat les falles... I que no cobra pràcticament. Molt bé, perquè al final tots ho fem per afició i perquè ens agrada el futbol. Entonces ahí sí que serà complicat, però que si arribem ahí i estem on estem, canviarem els objectius totalment, la veritat. Vostè aquí parla per possibles reforços en la directiva? No, la veritat que m'ho hem sentit... Vostè m'ha dit que a mi jo hauria de plantejar-lo, que a mi jo ja ha començat a veure alguns xarclaments amb vostè en la directiva. Sí, m'ho vam sentar l'altre dia i vam dir a veure com tenien la plantilla, la veritat, no reforços de per si, sinó perquè arribaran el moment de les targetes, de les lesions, el que diem de falles Carnaval, que un no pot vindre, l'altre no, arribaran els exàmens, entonces ahí sí que tens baixes, que si l'equip seguís com està ara, no farem res, però si és necessari sí que estem barallant algun nom o algo per si faria falta. El Colomer, inexpugnable, no? La veritat que enguany estem... Partit victòria. Sí, la veritat que molt bé, i la veritat... Ja és a nivell general, pareix que mos transmetis a casa, sortim en el doble de ganes, no perquè a fora no en fiquem, sinó perquè a casa mos està donant el plus. L'any passat vam començar la temporada i era al revés, guanyàvem tots els partits de fora de casa i dins de casa no en guanyàvem cap. En guanyà al revés, també és veritat que al veure també victòries la gent del poble també ve prou. Torna a anar al camp? La veritat que estic bé en el camp prou ple i moltes gràcies a tots, la veritat que... Així n'ha donat goig jugar a casa, quan veus les grades plenes, la part de baix de la grada dels vestuaris també plena i la gent fent força, al final és el que te quedes. Hem dit, Alcalà, a vostè és favorito? Sí. O poden d'aquí canviar alguna cosa? Perquè el Torreblanca sembla que s'ha recuperat una mica, ha tingut una jornada assassina, però sembla que torna una altra. Sí, la veritat que després de la destitució de Joan, que em va estranyar molt... Està Paquito ara, no? Sí, la veritat que l'últim partit va estar... Paquito, si no els veus... Que tingués sort. Sí, la veritat que de moment, des que està ell, dos victòries i bastant... També veterania, eh? També veterania, eh? I això, el que parlem, jo veig a l'Alcalà que és un favorito per estar dalt i després el que diem, jo veia el Vinaròs, que a veure, veient la plantilla dels jugadors té que arribar al punt que diguen ara anem, i anem, i en el moment que se planta el Vinaròs jo penso que ni l'Alcalà pot ser un rival que se li plante cara. Però és que és el que diem, l'Alcalà és un equip que treballa molt bé, jugadors amb molta ambició, i en categories així que se decidís per detalls, quan van els 11 que van,
al final te les acabes trobant. Bueno, avui hem volgut... Serà difícil avui hem tingut, hem volgut tindre't aquí, no? Per destacar la teua tasca i la de Guaje davant del club de futbol Traiguera, no? Jo me'n recordo, és que aquell partit davant del Vinaròs, t'ho vaig dir, i he començat l'entrevista dient-lo, no? Les ganes, il·lusió, com planteja els partits, i sobretot l'obediència dels jugadors a el que tu dius. Veteranos i joves, i la gent que estava a l'anció sempre predispostats a sortir, no? Perquè el Vinaròs se'ls va explicar de corbata, no? I sobretot la inexpugnabilitat del Colomer de Traiguera. I el que m'ha agradat, el que has dit, que el públic, el soci, torna al Colomer. I això és un plus, més, no? Pues molt bonic, la veritat que és molt bonic. Jo he estat sempre aquí a Benicarlo d'això i la grada també és més gran, pareix que la bugueta és més buida, no? Molt bé. Però ja Traiguera, que la grada menudeta i tot, posar la gent ahí damunt, que baixa la gent del poble que ho viu. Jo... A Benicarlo se viu el futbol, per exemple. Jo t'he dit Benicarlo perquè és on sempre hi he estat la majoria de vegades. Però és que a Traiguera, uf, el futbol és pecador capital si perdem a casa. I ahir la gent hi apreta i hi força. La veritat que m'ho estan donant molta força. Bueno, ja que ha dit vostè Benicarlo, el club deportiu Benicarlo ha guanyat aquesta setmana a l'Almenara. Està en la part alta de la taula classificatòria. Se pot somiar també del Benicarlo? Que per lo menos entri en estos jocs de qui dona... el playoff d'ascens, sí. Les eliminatòries, millor dit. A veure, la veritat que el club deportiu Benicarlo vaig anar a veure, esta setmana justament he estat, perquè tema de faena i això pues, no puc anar sempre. La veritat que m'agrada prou bé, i des prou clares, estan anant, destacar el partit de Monti també, que se va fer un bon partit. I Marcos Cano, que Cano. Celebrant els 30, no? Celebrant els 30. Sí, sí, i gol de planxa de cap. No me digue. Sí, sí. S'haurà despentinat, s'haurà despentinat. Molt bé. Bueno, Marcos, enhorabuena, quin feliç compleany, no? Dos sí, gols. Sí. La veritat que Saúl està fent bona tarea ahí a l'equip, estan obtenint molts de bons resultats. Es penses de lo que passa en el partit de Burriana, que i també després està contra pendent. El Massora, que tenen que també jugar... Juguen este dimecres estudi. També per la nit. Però res que dir-los, que disfruten també del moment i si el que parlem. Si tu arribes ja falten 10 jornades i estàs ahí dalt, entonces ja és el moment de fer el pensament. Però ara mentrestant, de 3 en 3, partit a partit... Igual i... li toquen la porta al Traiguer, li fitxen aquí, que van amb en Pel o no, amb les deixaria. Tinc la no claus... les deixaria, la clàusula és molt aunque alta. Sigui Benicarlo, però me dec al Traiguera, no? No, res, el Traiguera ara. I el club de futbol Sant Jordi és la moneda al revers, no? Està en una situació molt delicada actualment el Sant Jordi, eh? Sí, la veritat que damunt han tingut ara moltes lesions, com la de Sergi Quixal, que fa 3 o 4 partits que no juga, i això suposo que els deu estar perjudicant. Jo vaig enfrentar-me en aquesta pretemporada 2 partits i la veritat que vaig veure un equip molt complet i m'estranya que estiguin allà baix, però és el que diem, 3 baixes importants, partits així en arrenys que acabes perdent, entres en dinàmica negativa. I la dinàmica, el que dius tu, és perquè vaig, en canvi, vosaltres esteu pagamunt. Vostè li agrada fer pitonissocito? No? Pitonissocito, aventurar resultats, li agrada? La veritat que no molt. No? Fem una quiniela d'aquests pròxims 3 partits? Vinga, va, la farem. Va, el Sibar Sostraiguera. Això ho direm, després. Molt dur, eh? 1-2. Carai, 3 punts positius. Traiguera Alcalà. 2-0. 2-0? Fico la mà al foc, eh? I ja va vostè de roig, o sea, que sé que és mania. I Moro Traiguera. Moro Traiguera... 1-2 també. Fora de casa encaixem, però bueno. Anem a veure, segons el que m'està dient vostès... Massa bé. El 9 punts no se conformaria en 7. Sí, i en 6 també, eh? I en 6 també. En 6 també. 6 punteix de 9, la veritat que molt content, sopa de Nadal i... I li dic el partit que li agradaria perdre este, contra els Ibarços, guanyar el líder. O sigui, perd contra els Ibarços i guanyar el líder. Sí. Estaria bé. Estaria bé. Estaria bé. I mitjar-se el pavo, no? Tranquil·lament de Nadal. I en primera, qui equip veu vostè, a part del Traiguera, que pugui alcançar l'accés directe? Jo veig Alcalà, Vinaròs, molt a dalt. I després els Ibarços és el que diem, com a locals, aporten molt, són un equip molt fet, entonces penso que entre aquests 3 equips estarà de dalt, penso jo. I ja per finalitzar, el futbol base ha canviat molt? Home, Traigueras, no. No, no, en general, en general. En general, la pregunta sí. És, la torno a fer, va. El futbol base ha canviat en general en la zona nostra? Sí. Jo penso que ha canviat bastant, la veritat. Jo me recordo quan jo jugava, per exemple, que el Vinaròs era una base espectacular, que anava en categories per dalt del Benicarlo, per exemple, i en quant a tots els pobles alrededor hi havia molts més equips. Ara sí que és veritat que, per exemple, equips com Catí, com la Jana, antes tenien equipets i ara
ha desaparegut el futbol base, la veritat. I sincerament pels pobles d'aquí mos costa molt, pues, tema de jugadors. També han canviat molt la mentalitat al futbol base, de que ara tots els xiquets tenen que jugar. Va bé i va malament, perquè al final els xiquets tenen que fer deport. Però arriba infantil, arriba cadet, i un jugador que ha jugat sempre, en el moment de sentar-lo, molt de capritxo, ahí s'acaben deixant el futbol. I jo penso que no és perquè siguin molt durs en el moment de pegar el salto, sinó que són massa bons en el moment del futbol base. O sigui que, aunque sigui futbol base, és futbol, cada partit és una història. Molt bé, jo tinc clar que quan és futbol 8, per exemple, ahí tenen que jugar tots. Siga una final, siga un partit contra el líder, siga que estigui jugant la Lliga, tenen que jugar tots. Però sí que és veritat que no és tanta facilitat de, per exemple, 4 equips per línia, està clar. Però si en fas 3, faràs 3 de més qualitat, més competitivitat, i al final, xavals, també hi ha que ensenyar-los que el futbol també és com tot, és com la vida. A la vida no te regala res ningú. Pues tu al futbol tampoc tens per regalar a un xaval que ni te fa cas ni res, està clar, no tens per què premiar-lo tampoc. Al final també estem formant persones, i tu quan vas a buscar una feina no te diuen no, aquí tenim feina pa tots, no, aquí hi ha feina pa 3. I tu tens que guanyar. Pues jo penso que tenen que transmitir aquests valors també al tema de futbol. I la polèmica està que, home, és que el futbol va ser quan un equip marca 10, 15 o 20 gols, això no s'havia de reflejar en acta i tenien que castigar a l'entrenador de l'equip que marca 20 gols. Són tots dins del terreny, no? Molt bé, és un tema complicat, això, la veritat. Al bàsquet, per exemple, sí que és veritat que quan agafen un avantatge de més de 30, crec que ja és més 30 i fora. Perquè és complicat també ja d'inici en el moment de fer grups, perquè tu si fiques aquest equip al grup 1, fiques aquest equip al grup 2 i este el tornes a ficar al grup 1, però tu no saps com seran de nivell. A mi el B és més fort que l'A. Molt bé, tu a priori tens una idea. N'hi ha molts de clubs que per quedar primer disfracen, no és l'A, és el B. Però això és autoenganyar-se al final també. Perquè ells aquí guanyarà molt sobrat, però és que al final quants han après d'aixòs jugadors? En canvi, l'altre està al grup fort, no guanya ningú partit, al final jo penso que ningú aprèn. T'hem volgut fer aquesta pregunta perquè el telespectador vegi la madurez que tens en 25 anys solament. No, no, en sèrio, és que això ha sigut una pregunta trampa, diguem, no? No me l'esperava, No, per això ho dic, perquè vegi la madurez que té Jonathan solament 25 anys, i que està a punt d'aconseguir el nivell 3 d'entrenador. Ja per finalitzar, als teus jugadors, què les diries? Que seguim disfrutant del moment, xiquets. Si perdem, aquí hi fica que guanyem 9 punts, però si guanyem 3 de 9 tampoc passa res. Tu, estem per disfrutar, és un esport que ens agrada. Seguim fent els sopars, seguim fent les cerveses després dels partits, després dels entrenos, i al final és el que ens quedem. En els bons moments és quan eres més amic que entrenador. Però sí, fiqueu les piles també, que si no, a la banqueta. A la banqueta. I això jo crec que ara, com que no se seran bé, Quique, Enrique, Flors... Molt bé, que no s'ha dormit. Fiqueu les botes, els bosseguies, no? I no baixeu la guàrdia, que sí. Jonathan diu que el pantaló de pana, que en el banquillo ho esteu preparat, no? El públic de Traiguera. La veritat que sí, totalment agraït, en directiva, en... Qualsevol persona del públic, arribes allí, te saluden, super sa tota la gent, i que seguisquen venint a disfrutar del bon moment que tenim. Que al final els moments ruïns perquè poden arribar, però que seguisquen venint, que nosaltres farem tot el possible per guanyar i per donar-los alegria setmana tras setmana. Escolta, i vostès aquests partits de Champions del divendres que fan la torraeta i tot això, tornen a fer, no? Sí, sí, això... Jo ja els he dit que pel pont de contra l'Alcalà que fem en divendres i després fem un soparet, que al final és el que... Tots acaben això, parella, aquí. Claro, claro, vale. Ja que pugem, que valga pa algo, pa jugar, i després l'energia que has perdut, ja que recuperar-la. Pues que menys que fer un bon soparet. Sí, la veritat que a la gent li agrada molt jugar de nit, també per l'ambientillo que se fa, per exemple, ara que estem en època de casa i això, pues molta gent arriba tard, entonces ahí ja estaríem tots ja més... Ara que m'ha dit això del temps de casa, Rubén, saps que a partir de demà el camp... Tens que començar a treballar-lo i deixar-lo com una patena pel dia de l'Alcalà, perquè l'heu destrossat avui, Sí, sí, la veritat que avui ha acabat molt... Ai, pobre Rubén. Molt magullat el camp, Estava molt blanet per les bandes i... Era patinatge. Molts dels jugadors se queixaven, però és que al final és el que tenim. Portem 3 setmanes entrenant al pavelló, nosaltres. Però la pregunta és millor, vostè què vol? Herba natural o herba artificial? A mi, per jugar, m'agrada natural. Però en èpoques ara de pluja i això, al final... Tot se farà artificial per facilitar. Mira, l'any passat vam fer una entrevista a l'alcalde de Traiguera,
a Javi, a UFO, sí, més conegut dins del món del futbol com UFO, que van a fer una piscina nova. Doncs pues aquest any, per Nadal, li demanem que faci un camp al costat, on aparquen els cotxes a darrere, que pot fer un terreno d'herba artificial. Molt bé, molt bé. Per entrenar. Perfecte. UFO, ja ho saps, un camp d'herba artificial per este any. Sí, jo li ho he dit, a una reunió l'he soltat, sí, però, no. A veure si feu césped artificial, però més que res per això, perquè sí. A mi el césped natural m'agrada molt, la veritat que l'artificial és molta facilitat. Però també li lleves la faena, Rubenet, què farà, si no, què farà Rubenet? No, home, no, jo, que herba, jo sempre prefereixo herba natural. Sí. Jonathan, te volíem tindre aquí, no?, perquè la gent també te conegués, no?, a part d'entrenador de futbol, el teu pensament, les teves idees estan clares i la teva, sobretot, personalitat que has demostrat. Moltes gràcies. I enhorabona per la marxa. Moltes gràcies. I vostè s'imagina que després d'aquests tres partits el tinguéssim una altra vegada aquí perquè ens acerti el número de la loteria? Seria massa ja. De Nadal, si vostè fa un pleno de 9, de 9 quedem aquí, quedem però... aquí i apuntem el número de Nadal, Jonathan, i el gràcies. Comprem i el comprem, claro, el busquem on sigui. Sí. Enhorabona i gràcies. Moltes gràcies a tu, bona nit. Yeah.